L'1 de gener farà 30 anys que els catalans ens vam incorporar a l'aleshores Comunitat Econòmica Europea. Ha passat molt temps i des d'aquell temps la realitat i les institucions comunitàries han canviat molt. El dia 9 és el dia d'Europa. Serà doncs un bon moment per saber on som, mirar enrere i sobretot tenir clar cap on volem anar. Avui doncs parlem d'Europa i ho farem amb el secretari general del Consell Català del Moviment Europeu, Joaquim Millan. Comencem el quarto de restes. Joaquim què tal, com estem? Bona tarda, com estem? Moltes gràcies per, per per parlar-nos d'Europa, que és un tema que el tenim al dia a dia, però que a vegades la gent tenim moltes preguntes. No suposo que és un tema que hi ha moltíssims dubtes, oi? Uh, eh? eh, parlarem d'Europa, deixa'm abans una mica presentar-te, perquè tu ets advocat i assessor jurídic de petites i mitjanes empreses, secretari general del Consell Català del Moviment Europeu, que ara uh -huh. ens explicaràs també una mica què és, uh -huh. i també has estat regidor a Sitges del 99 al 2007, oi? Ho bé? Correcte, correcte, sí. Comencem, si, si et sembla, pel, anem pel recent, després parlarem d'Europa de, com, com a institucions, de les institucions europees. Comencem perquè la, just la setmana passada eh, Terrassa va rebre, va ser, otorgar, se li va otorgar el Premi de la Placa d'Honor Europea al Consell del Consell d'Europa per la tasca del consistori en favor de la construcció europea. Això s'afegeix a altres guardons que, que té la ciutat, com el diploma europeu l'any 2009 i la bandera d'honor del 2010. Què té Terrassa o què ha fet Terrassa, què està fent Terrassa per, per, tenir, per ser mereixedora d'aquests reconeixements? Bueno, jo penso que moltes coses. No? De fet, eh, com tu molt bé a la presentació deies, jo tinc una vinculació també en l'àmbit local i el conec perfectament perquè he estat regidor del meu poble. Però també penso que és important vincular a Europa a l'àmbit local. De fet, vull dir, són dos àmbits que s'ajuden un a l'altre perquè l'àmbit local té el territori i la ciutadania i a Europa el seu projecte és justament pel territori i la ciutadania. En la Cas de Terrassa és evident fa molts anys que la ciutat de Terrassa ha apostat a través dels diversos governs municipals i de la pròpia xarxa d'entitats i col·lectius de la ciutat per l'àmbit europeu i per la seva internacionalització i penso que això és un, no només un coneixement de la feina que s'ha fet a Terrassa, sinó un reconeixement d'aquesta tasca, que possiblement avui sigui uh, més fàcil parlar d'Europa i de l'àmbit local, però que quan van començar uh, no era tan evident, i per tant uh, una mica també el reconeixement uh, a les accions que es fan, però sobretot a la trajectòria continuada durant aquests darrers anys d'aquesta aposta europea de la ciutat de Terrassa. En el moment que hi ha aquests reconeixements uh, s'entén doncs, que hi haurà altres municipis que potser no estan no estan tant al dia, no, no segueixen tant l'actualitat europea. No? Bueno, com, com en és evident en molts altres àmbits, vull dir, a l'àmbit europeu també, eh, doncs hi ha, en el cas municipal, doncs hi ha municipis que hi aposten d'una manera més, més decidida, hi ha altres doncs, que, ho apost, que hi aposten d'una manera més, eh, diguem-ne, no tan decidida, per dir-ho d'aquesta manera, i altres doncs, poder, doncs, no veuen en l'àmbit europeu doncs, una de les seves prioritats d'acció. No? Clar, també dependrà una mica de les dinàmiques de la ciutat. Terrassa és una ciutat molt dinàmica, on l'àmbit internacional i europeu ha sigut, un, jo diria, com un espai comú des de fa temps, no? Vull dir, que d'alguna manera la seva vinculació amb aquest espai que diem Unió Europea des de la ciutat de Terrassa ha sigut evident, no només per unes decisions que s'han pres, sinó també per la seva vida, no? Vull dir, amb tantes coses que també la lliguen en l'àmbit més enllà de la seva ciutat, i aquest jo crec que és una evidència, no? Mm. Uh, parlem ara, si et sembla, d'aquest òrgan, d'aquesta uh, associació, del Consell Català del Moviment Europeu, sí. al qual n'és secretari general. A la web, uh, la, la descripció que fa és l'associació pluralista independent formada per col·lectius i persones físiques que desenvolupa les seves activitats europeistes dins l'àmbit territorial de Catalunya. Correcte. Quines activitats feu? Què, què feu per, per promoure Europa dins bueno, territori? fem moltes coses, no? Però jo crec que hi ha tres o quatre àmbits que són fonamentals perquè la gent ens entengui, eh? Quan parlem d'activitats europeistes a territori català. Una d'elles és justament al voltant de, del 9 de maig que properament doncs, celebrarem, que és el Dia d'Europa, i e intentem doncs, impulsar tot un seguit d'activitats eh, en l'àmbit associatiu, també vinculant altres entitats, com poden ser des, de, des dels propis ajuntaments, com no, però també des d'entitats com les universitats, associacions i fundacions de l'àmbit eh, civil, intentant doncs, promoure activitats que ens recordin eh, això que tu feies abans, no? la trajectòria de tants anys amb un projecte que és el projecte europeu, eh, que avui en dia coneixem com a Unió Europea. Eh, també altres, altres èpoques de l'any celebrem debats de reflexió, debats de reivindicació sobre algun fet concret que pensem que és important des de la ciutadania traslladar a Europa, i també doncs, fem altres tipus d'activitats que tenen una vinculació, per exemple, en l'àmbit de l'educació, no només a través de les universitats, sinó a través dels instituts, on anem a explicar què és Europa i sobretot quines eines i oportunitats ofereixen les institucions europees en els joves, per també implicar els joves com a part d'aquesta ciutadania en aquest projecte europeu, no només en el present, sinó en el futur. A, a vegades un té la sensació que, que Europa és una cosa que hi és, uh -huh. però que no ens la creiem. Se la creu algú, aquesta, aquesta Unió Europea? Bueno, jo crec que hi ha gent que se la creu, eh, i cada vegada més. Jo penso que hi ha dos fets concrets que fan que realment la gent, com a mínim, sàpiga que existeix això que en diem Unió Europea i que aquesta Unió Europea és important a les seves vides. El primer tema és, bàsicament, saber, eh, gràcies dic gràcies perquè ha sigut gràcies a un fet que no és un fet massa positiu, que és el fet de la crisi econòmica i financera, però gràcies a aquest fet eh, que ens ha marcat les nostres vides els darrers temps, sabem que Brussel·les pren unes decisions que ens ha afectat a tots nosaltres. Això abans poder no era tan evident i ara ho hem evidenciat perquè quan hem tingut algun problema o en aquells, aquells moments més crítics d'aquesta situació s'ha mirat que de reull, eh, o a vegades inclús no de reull, sinó directament què pensa fer Brussel·les, quina decisió ha pres Brussel·les, eh, quines eh, solucions des de Brussel·les es poden aportar en aquesta crisi econòmica que vivim a nivell europeu. Per tant, ha fet que la ciutadania sigui més conscient de que Brussel·les existeix i que Brussel·les pren decisions que ens afecten les nostres vides. No? I el que hem d'intentar és que aquestes decisions siguin les més positives possibles. Mm. I el segon fet, que penso que també és fonamental als darrers temps, és que cada vegada més el concepte de ciutadania europea deixa de ser només un concepte legal, sinó no és un concepte cada vegada més real, perquè la mobilitat europea fa que la gent viatgi més per temes culturals o turístics, eh, la recerca de feines, sabem que molta gent ha anat a buscar feina a altres àmbits que no és només el seu propi estat, vull dir, busca oportunitats també laborals mm. A altres estats membres que no sigui el seu, o la mobilitat, per exemple, dels universitaris o de la, o la pròpia formació. Vull dir, veiem doncs, com ja hem fet una celebració fa relativament poc d'aquests 25 anys Erasmus, mm. en aquest cas la mobilitat dels estudiants universitaris, però també els darrers programes de la Unió Europea ofereixen que també hi hagi una mobilitat més enllà de l'àmbit universitari mm. per als joves, no? pot ser el voluntari servei de voluntariat europeu, pot ser l'aprenentatge de llengües o, per exemple, per què no, el, el tindre l'oportunitat de tindre una ex, primera experiència professional. I això fa que cada vegada més tinguem més en compte que l'àmbit de Brussel·les eh, és un àmbit que, que ens apropa molt i cada vegada més hem de ser conscients que és el nostre espai comú. Eh? Però sí que és cert, almenys és una percepció meva, no sé si tu que et mous més en, el, en els àmbits mm -hmm. europeus ho constates, que s'ha passat de la, de la il·lusió del, del, de, de Maastricht, d'aquell 92, s'ha sí, sí, passat d'una cert, certa cert. il·lusió, una eufòria, un, cert, cert. un, un, un optimisme a uh, un euro, eurocepticisme creixent, es veuen sí. formacions polítiques que van antieuropees que, que van sortint, però també va per part de la ciutadà que, que, veu Europa com, com una cosa llunyana, això que deies també molt tutelar. Sí, sí. Bueno, jo penso que també hi ha hagut un moment que, com diu una, meva, una bona amiga meva, que és periodista, la Carme Colomina, Europa ha deixat de ser sexy. No? Eh, uh, hi havia un moment que tothom, això de ser europeista, doncs tothom s'hi apuntava. No? Jo també ho sóc, tu també, tothom ho és. Hi ha hagut un moment que ha deixat de ser sexy, vull dir, això de ser Europa, això de Brussel·la, això de les institucions, com que ens ho hem mirat amb certa, eh, o sigui, diria, amb certa distància, no? Eh, penso que és veritat que poder hem baixat d'aquest eurooptimisme, però per mi el més important és que en tot cas estem discutint no si Europa sí, Europa no, sinó no estem discutint quina Europa. Per tant, el projecte europeu l'hem assumit com a real i propi, que això és molt important, i en tot cas estem, no estem d'acord amb eh, quin futur volem de la Unió Europea, quin projecte volem eh, treballar entre tots eh, d'aquesta Unió Europea, i per tant la discussió està sobre la taula. No? I per tant, en aquest sentit, penso que és important el que es discuteixi cap a on volem anar, però no que es discuteixi l'existència d'aquest projecte europeu, que recordem, eh, eh, d'alguna manera, ens està donant tres valors fonamentals, que és la pau, la democràcia i cert progrés. No? Vull dir, de fet, fins que hi ha arribat la crisi, tots quan hem entrat a la Unió Europea, o en aquest cas, quan nosaltres a la 86 vam entrar a la Comunitat Econòmica Europea, tots vam tindre clar que millorava la nostra qualitat de vida, el nostre, les nostres possibilitats de futur, i per això vam fer aquest pas d'entrar en aquell moment a la Comunitat Europea. No? Després entrarem al tema de les ampliacions, que és un, sí. una, altra, una altra bona part. Però clar, això sí. que deies, volem ser Europa, però hem de decidir com no ens posem d'acord en quina Europa volem. Però clar, estem, estem a 28 països i els sí. que vindran. Uh, algun, clar, com més siguem, més impossible serà, serà decidir cap on volem anar, no? Això està clar. I, aviam, jo crec que també eh, uh, vam tenir una oportunitat de tindre un tractat pel qual s'establia una Constitució Europea, com pots imaginar-te, jo estava a favor de lo que llavors d'una manera més fàcil dèiem Constitució Europea, no va ser possible, vam arribar a un tractat de Lisboa al cap de nou anys de, de discussions, quasi, quasi uh, un parc, però més que mesos amb anys, i també allò va suposar una una posta en escena de de ser conscients de la ciutadania, pues que havia certa importància de què volíem ser de grans quan parlaven en context europeu. Sí que és veritat, com tu molt bé dius, que estem en una situació actual doncs, de cert desencís i que poder a 28, eh, doncs va, poder a 6 era més fàcil al principi, en 28 és més complicat. Jo sempre dic que el que hem d'intentar és millorar les formes de posar-se d'acord i és evident que necessitem més Europa, inclús amb la crisi hem vist que Europa han anat massa tard a trobar respostes a les preguntes perquè moltes vegades ha discutit tant la resposta que la pregunta ja ha canviat. I per tant això és important que ho sapiguem i que per tant aprenguem d'aquesta lliçó d'aquests darrers temps. Penso que no és un fracàs. Si seria un fracàs si Europa no aprengués d'aquests errors, penso que s'està aprenent i penso que en aquest cas la diferència està en que estem aprenent també des de la societat civil i la incorporació en el nou model d'Europa que volem, de, també de la societat civil, i aquí una mica el treball i la feina també que fem des del moviment europeu, fa que això sigui un plantejament diferent a l'Europa discutida i debatuda des de les èlits. No? I mm. això és una de les coses que està canviant en aquest sentit, penso que a favor. La unió econòmica i monetària és evident, sí. però la unió política... Bueno, és un... Seguim sent estats. Bueno... Uh, algun dia... O algú té el cap que algun dia els estats desapareguin i que hi hagi una, una única unió, un únic estat unió? Bé, bueno, jo penso que encara seguim amb aquella... S'ha avançat molt, penso que també no suficient, eh? jo en aquest cas seria una mica crític, penso que hagués pogut avançar molt més o aprofitar les oportunitats del dels darrers temps per intentar a nivell, eh, a nivell també polític eh, i social haver avançat molt més que en l'àmbit econòmic, que també era important, però seguim encara amb aquella, aquella, bueno, aquella anècdota, no? que si no ve-ho ben trobat, que quan truquen des de fora, a ser telèfon number. No? Aquí truco quan vull parlar amb la Unió Europea eh, per saber que parlo amb una persona o amb una, que representa aquesta, aquests 28 estats membres que conformem avui a la Unió Europea. De fet, és el Tractat de Lisboa, això s'ha anat subventant, entre altres coses perquè hi ha els càrrecs que realment fan aquestes funcions, però és veritat que en context internacional i mundial eh, no s'ho acaben de creure i al final acaben trucant en alguns d'aquests representants, d'aquests 28 estats membres, que en el fons són els que et donen certa credibilitat de cap a on podem negociar certes qüestions o cap a on podem arribar a un acord de certes qüestions eh, bilaterals quan és la Unió Europea amb algun dels països importants del, del món. No? I això és el que hem de millorar. Jo penso que ens ho hem de creure, com tu deies molt abans, mm. penso que el tema és que en parlem molt, però no sé fins a quin punt ens ho acabem creient de veritat. No? I en el moment que realment ens ho creiem, haurem avançat molt. I jo crec que estem pel camí, un camí que no serà ni curt ni fàcil, mm. llarg i complicat, però almenys estem en el camí, que, per mi és una mica el que m'agradaria doncs, destacar de positiu. No? Mm. Uh, tu abans comentaves que tenim Europa en el dia a dia, en, en tema legislatiu, en tema econòmic, en la, en la crisi, etc etc però sí que com dèiem abans també el, el ciutadà se la sent llunyana no? eh, sí. uh, es pot fer alguna s'està fent alguna per acostar el, el ciutadà a la Unió Europea per, per posar un exemple, mm -hmm. només les eleccions europees que tenen mm -hmm. les participacions sobre, en, sobre les comissies en, sobre en amb participació més baixa una cosa tan senzilla com l'elecció del president de la de la comissió, mm -hmm. en aquest cas en, en, Juncker, el senyor Juncker, sí, sí. Clar, això no, no ho decidim els ciutadans. Uh, una elecció directa d'un president, com per posar algun exemple, seria una manera d'acostar la gent a Europa, saber què votem, perquè la gent potser no ho sap ben bé què fem. No, de fet, vull dir, aquestes darreres eleccions ja es va avançar una mica, jo no crec que sigui suficient, s'ha d'avançar molt més, però va canviar bastant, perquè justament ha d'haver-hi un acord eh, de que el grup, eh, diguéssim, la família política més votada, seria la que tindria l'opció de presentar el seu candidat per presidir justament el govern europeu, que és la Comissió Europea. De fet, ha va guanyat la família conservadora, el Partit Popular Europeu, que proposaven el senyor Jean-Claude Juncker com a president de la futura Comissió Europea, doncs, pues, bueno, va guanyar aquesta opció i es va respectar. Inclús al moment donat semblava que malgrat s'havia dit això, no s'acabaria complint. De fet, s'ha complert, penso que ha sigut un primer pas, un pas important, perquè fins ara no era així, i penso que cara a futur, i jo estic d'acord amb tu, eh, hauríem de tindre clar que quan votem, eh, parlamentaris o diputats del Parlament Europeu, eh, hauríem de fer-ho amb clau de que des d'aquí es decidirà qui serà el govern, no només el president, sinó qui conformarà aquest govern europeu. Mm. No és senzill, perquè evidentment aquí entraríem a buscar aquests equilibris dels 28 estats membres, cada estat voldria tenir un representant, etc. però jo penso que des del Tractat de Lisboa s'ho el camí en eh, proper, en poder, en 4 o 8 anys més, o, o 5, 5 o 10 anys més, perquè les eleccions europees són cada 5 anys, eh, tindrem la possibilitat de veure canvis substancials molt més enllà dels que hem vist les darreres eleccions. Mm. I jo crec que tu d'alguna manera, si em fessis l'entrevista dit un temps, aquest tema ja estaria resolt. De fet, de fet només com a reflexió, a mirem els resultats de les eleccions europees, moltíssima gent l'únic que fa és mirar els resultats de l'estat espanyol. No anem a mirar què ha passat a Europa, que és on la bueno, que és on realment ens afecta. D'acord, possiblement hauríem de començar pensant que intentar fer una llei electoral europea que, que, intentés doncs, no com diria, unificar una mica el dia electoral. És a dir, ara què passa? que les eleccions aquí són durant diversos dies, de dijous a diumenge, perquè no tots els estats membres tenen la costum de votar a diumenge com aquí, hi ha altres que es vota dijous, altres que es vota divendres, altres que es vota dissabte, la majoria a diumenge, etc. No? Per tant, s'ha fet? S'ha fet, una, fet una mica un remix per intentar eh, englobar tots els estats membres. Per tant, resulta que hi ha eleccions europees quan es fan en el Parlament Europeu durant diversos dies a diversos estats. No? Mm. I això també fa que una mica el ciutadà pues, no sàpiga molt bé a què està votant. Jo crec mm. que si tothom votés el mateix dia i diguéssim ara tenim les, el resultat de tots els 28 Estats membres i el resultat és aquest, i a partir d'aquí hi haurà aquesta possibilitat de majoria o poder mm. aquesta possibilitat d'un acord entre diverses famílies polítiques del Parlament Europeu que hagi resultat, serà molt més fàcil visualitzar que el teu vot no només ha escollit diputats al Parlament mm. Europeu, sinó també ha escollit qui governarà i, per tant, quina política farà de la que s'ha promès en el programa electoral i per tant també sabràs qui és responsable de què, allò de who is who, qui fa mm. què, no? I per tant eh, serà molt més senzill aquesta també a vegades, com et diria, mm, poder passar comptes amb mm. el govern europeu, que molt bé a vegades no saps com fer-ho. Eh? Ah, ens queden vuit minutets. Anem, anem si et sembla parlar una mica de les ampliacions d'Europa, dels països que estem. Eh, creada l'any 52 amb la, aquesta comunitat econòmica del Carbó i la Cera, amb sis uh -huh. països, durant aquests allargament uh, 60 anys o 50 i escaig mm -hmm. d'anys, s'han fet 7 ampliacions. A l'estat espanyol va entrar a la tercera. Uh, amb, amb tot aquest reguetge d'ampliacions de 6 països a 28 que som ara, uh, la Unió Europea manté el, el, els objectius o el, els orígens del, del, del que es va crear? Bueno, la Unió Europea, la Unió Europea de la tal com va començar amb 6, com la tenim a 28, ha canviat molt per diversos raons, una més per les ampliacions, també els tractats. Mm. Mm. Jo crec que hi ha hagut dos fets concrets que van acompanyats en el temps, en aquest període de temps, que són les ampliacions i els tractats que es van signant. L'ampliació fa que també les regles de joc vagin canviant, no és el mateix unes regles de joc per 6, que per 15, que després ara per 28, i també és veritat que els diversos tractats vol dir que es van ampliant aquelles coses amb aquells àmbits, aquells temes, aquelles temàtiques en les quals els estats membres doncs, arriben a un acord de, de cedir sobirania a les, a les, institucions europees o d'arribar a acords que certes qüestions seran d'una manera concreta i després bueno, ja s'executarà a través de les institucions europees, però es prenen acords eh, i aquest compromís amb els tractats. No? Eh, que ha canviat molt, bueno, també ha canviat el món, ha canviat la pròpia societat europea, ha canviat Europa, no només perquè a Europa, el que coneixem com a institucions europees, o en aquest cas Unió Europea, ha canviat per les ampliacions, sinó també perquè la societat ha canviat, i especialment eh, els últims eh, anys, no? Vull dir, aquest canvi de segle de fa poc eh, doncs ha canviat molt i hem començat aquest segle, aquests eh, primers anys, eh, doncs amb uns canvis importants. Per exemple, eh, la globalització. Eh? La Unió Europea estava acostumada eh, a jugar, a jugar la, la Lliga Mundial una mica doncs, sola, eh, amb els Estats Units i si pugui més. Ara tenim altres àrees econòmiques al món, altres estats, Xina, Índia, Brasil, Rússia mateix, etc, que també volen jugar aquesta lliga mm. mundial i l'estan jugant internacionalment doncs cada vegada amb més participació i més implicació. I això des de la Unió Europea ho hem de, mm. ho hem de tindre clar. I per tant també és important a eh, quina Unió Europea volem en quin món, mm? Mm. perquè això també eh, abans no era tan evident i ara sí que en canvi hem de saber en el context que ens estem movent. No? Uh si sí, pot ser breu amb aquestes amb aquestes respostes, o comentaris que que m'ha que fegis. Estem parlant de l'ampliació, l'últim va ser Croàcia, l'última incorporació. Tenim tres candidats oficials, que dos, perdona, que són Macedònia i Turquia, em sembla, eh. Uh -huh. right? Uh, mm, molt breument, Entraran, com ho tenen? Entren ràpid? Bueno, estan en negociacions, vull dir, aquests temes poden ser molt ràpids o mo molt lents. De fet, uh, tant un com l'altre no ho tenen fàcil per una sèrie de qüestions, bàsicament, en els àmbits de més dels drets humans. Saps uh. que també, vull dir, la Europa és una defensora dels drets humans al món. Potser és una d'aquelles coses per les quals també el 2012 vam guanyar el Premi Nobel a la Pau, no? També per la defensa dels drets humans arreu del món. Ho tindran més complicat, hi ha un procés i aquest procés pues, té també el seu tempo quatre països que han fet sol·licitud formal, que són Albània, Islàndia, Montenegro i Sèrbia. Sí. bueno, això vol dir que, malgrat el que estàvem parlant, hi ha gent que vol seguir pensant que la Unió Europea és un bon club per entrar, per fitxar, eh? si tu me permets una mica el símil. I, per tant, això vol dir que, bueno, que alguna cosa seguim tenint eh? d'aquests ideals del principi, que mantenim, i que per tant surten reforçats quan hi ha Estats membres que en aquest cas també demanen, eh? a mi pots preinscriure, eh? Si, eh? si fos una, eh? una preinscripció, perquè a mi m'interessa eh? tenir una bona relació amb tu perquè possiblement mm. el meu objectiu sigui entrar a formar part de la Unió Europea. I dos països que han rebutjat en dues ocasions d entrar, que són Suïssa i Noruega, entraran mai aquests dos? Bueno, Suïssa bàsicament no té cap problema perquè Suïssa ho compleix tot igual ja és, que Noruega. No? Noruega sí que és interessant perquè en dues ocasions a la seva història, malgrat hi havia un acord favorable tant per lo que era aleshores la, la, les institucions que conformaven el que avui coneixen com a Unió Europea com el propi govern noruec havien arribat a un acord i ha sigut la pròpia societat noruega que ha rebutjat entrar eh, en, aquest, en dues ocasions a, a formar part moment donat de la Comunitat Econòmica Europea i després a la següent vegada que se li va preguntar a la Unió Europea. No? Per tant, eh, a, a, a la casa Suïssa es rebutja ni tan sols que es comencin les mm. La, les possibles uh, uh, negociacions per entrar. No? Per tant, bueno, eh, bàsicament en aquests dos àmbits ha sigut la pròpia societat, no? tant mm. la d'un país com la de l'altre. Uh, Parlem un moment de Catalunya. Estem en un procés uh, polític que en mm. poden passar moltes coses d'aquí mig any. Uh, què, què pot passar? Uh, el debat aquest de si una catàloga hipotètica independent quedaria fora, hauria de tornar a demanar ingrés amb els condicionants partits mm. de zero... Com ho veus tu? Bueno, jo crec que hi ha tres qüestions. La primera és que la pròpia Unió Europea i les institucions tenen molt en compte el que està passant eh, tant a Escòcia com especialment en aquests moments a Catalunya. Per tant, hi ha un interès de saber com van les coses i s'ho prenen en seriosament i per tant ho tenen allà. No interferiran de moment perquè és un tema que d'entrada s'està produint dins el, que és el context del propi estat espanyol, però ho tenen present i a més a més d'una manera molt important. Dit això, penso que la Unió Europea, com, o la història de, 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 del que és, són, que ha estat la Unió Europea fins ara, eh, sempre ha fet una cosa molt fàcil, i és intentar resoldre les situacions eh, que es poden transformar en un problema perquè no acabin sent un conflicte. I per tant, la Unió Europea intenta evitar els conflictes. Per tant, quan hi ha una situació que pot ser un problema, el que intenta és, a nivell europeu, tractar aquesta situació, aquest problema, per evitar que sigui un conflicte. Per tant, jo penso que la Unió Europea, eh, en un cas hipotètic, eh, no, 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 no estaria ni a favor ni en contra. Avui el tractaria com un més. També és un antecedent, perquè realment doncs, fins ara no hi ha hagut casos semblants al de Catalunya, tal com s'està produint aquí, que poguéssim nosaltres tindre com a exemple. I després, el tercer tema, clar, tot, tot també depèn eh, d'un moment donat del reconeixement internacional. Per tant, sabem que, a banda del procés intern, que ja, clar, no sabem com acabarà, si en un sentit o en un altre, per tant, això també és parlar de, de política ficció, uh -huh. eh, però en el moment que es produeixi, també sabem que no només és la Unió Europea, sinó que també el reconeixement internacional, en un cas com aquest, també és molt important. D'aquí a que, cada vegada més, eh, quan parlem d'aquest tema, es parli de la Unió Europea, es parli d'altres països importants, importants del món, d'altres institucions internacionals, què n'opinen, com ho veuen, etc. perquè també és important eh, aquesta, aquesta, des d'aquesta perspectiva el que ells en puguin pensar. Acabem que ens queda un minut, però en, en tot cas, en, en la situació en què estem, ja que portem ja un parell d'anys arrossegant aquest conflicte, que ja comença a ser una mica conflicte, eh, una mica de mediador no hauria de fer la Unió Europea? Mica... bueno, podria ser, vull dir, encara no ha entrat en aquest tema, perquè evidentment doncs, sabem que la Unió Europea és un club d'estats, eh? i un d'aquests socis d'aquest club és l'estat espanyol. I per tant, doncs, això també ho va de tindre en compte. Eh? Vull dir que la pròpia Unió Europea, no, quan tenen... parlem d'Unió Europea, és un club de 28 estats. No obriríem un meló que potser poden venir... Al o, tempestari. senzillament, esclar, vull dir, hem de tindre clar que per poder arribar a aquest punt s'ha de parlar amb els teus 28 socis. No? I si n'hi ha un que pues, doncs, no li agrada que es parli d'aquest tema, no creu a dir que es parli d'aquest tema, pues, doncs la Unió Europea se l'ha d'escoltar. També és veritat, per altra banda, quan se'n parla de... estem parlant de ciutadania europea, bueno, pues, doncs també haurem de també ha de tindre en compte què pensen els ciutadans tant en un sentit com en un altre, eh? perquè aquí també pot passar de tot. Mm. I en aquest sentit doncs, penso que és un camí eh, que s'està en aquests moments eh, corrent, caminant, produint, eh, i que veurem. Vull dir, està obert, no hi ha res tancat, ni a favor ni en contra, i en tot cas veurem com s'acaba solventant. I una Catalunya independent fora de la Unió Europea té futur? Home, jo penso que... Sí, sí. I si tingués futur, eh, la primera decisió... Una Catalunya independent fa la Unió Europea, lo, jo el que li aconsellaria, que la primera decisió que fes és demanar poder entrar, no? Eh, seria el consell que jo li donaria, no? I, per tant, penso que no passaria res, perquè, clar, no passa res, pots estar millor o pitjor, però passar, passar, no passaria res. Ara, el primer consell que jo li donaria, diria, escolta'm, el primer que has de fer és demanar, escolta, anar a Brussel·les i, escolta'm, com podem fer-nos membres de la Unió Europea, etc etc. També ho tindríem més fàcil perquè, evidentment, ho som ara, vull dir, complim la normativa europea, etc etc. però, clar, jo penso que eh, una Catalunya independent fora de la Unió Europea, personalment, jo no la veig. Última cosa, s'ha de posar algun límit a la Unió Europea, geogràficament? Ens anem a Turquia, ens anem i ja una mica massa cap allà? Bueno, aquest és el, el, la Unió Europea, el, el projecte europeu és un projecte que està en constant evolució i per tant en constant moviment. Um, hi ha unes fronteres que podrien ser les fronteres continentals, per, per això moltes vegades quan parlem d'Europa i parlem de la Unió Europea hem d'acabar de, de decidint, estem parlant de la Unió Europea, estem parlant d'Europa, no? I per tant en aquest sentit veure uh, de què estem parlant. Uh, el continent europeu uh, ja sabem quin és, la Unió Europea també, i per tant veurem eh, també quins límits s'hi poden posar. Avui, per exemple, eh, i una mica tornant a la resposta d'abans, no? eh, veiem les coses d'una manera, eh, dintre de 15, 10, 15, 20 anys, potser les veurem d'una altra, perquè igual no parlarem de nacionalitats, perquè avui en dia no té sentit poder Uh, amb un nen que, que ha nascut a Berlín, de pare francesa, de, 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 de mare uh, italiana, que a més a més se'n van uh, a, viure a Espanya, a dir-li que triï una d'aquestes tantes nacionalitats que ell les incorporarà a, a, si mateix, no? i poder al final dir, mira, deixeu-me de punyetes, jo vull ser europeu, eh, mm. uh, m'entens? Per tant, que poder dintre 20 anys ja estarem parlant d'altres coses. Molt bé, Joaquim, és que ens renyaran, que ens hem passat de temps i bastant. Uh, Joaquim, gràcies per, per ser aquí, per explicar-nos... a vosaltres. Uh, tot el, ...tot el que hem pogut parlar, que si pogut parlar moltes coses més. Gràcies també per la capacitat de síntesi i de, de sintetitzar tot el que podies explicar i molt més. Uh, bueno, que vagi bé el, el dia, el dia d'Europa i, i ànims. Moltes gràcies. Vinga, i amb tots vosaltres uh, ens retrobem la setmana que ve, aquí al Quarto de Reixa, parlarem de cultura popular. Adéu-siau, bona setmana.